Moltes gràcies per haver vingut. Comencem per les salutacions. Honorable conseller d'Educació, honorable consellera de Cultura, senyor secretari de Política Lingüística, president de l'Acadèmia Aranesa de la Llengua, Institut d'Estudis Aranesos, president de l'Institut d'Estudis Catalans Joan Domènec Ros, senyor Lluís Llach, amigues, amics, companyes i companys de l'Institut d'Estudis Catalans, senyores i senyors, haig de començar la meva primera intervenció institucional, perquè és la primera, agraint-vos que hàgiu vingut. Per nosaltres no només és un honor, sinó que era una necessitat que ens acompanyéssiu. Ens sentim realment ben acompanyats i confortats en la feina que encetem a partir d'ara, tot just fa una setmana que vam prendre possessió. Avui celebrem un dia extraordinari, singular, un dia emblemàtic, la Diada Nacional de Catalunya. Una diada que ens aplega l'entorn de la catalanitat i ens aplega els catalans, tant en el sentit estricte de catalans de Catalunya, diem Diada Nacional de Catalunya, perquè no podem oblidar que hi ha diades especials per la resta del territori, però ens aplega també a totes les persones que visquin o no visquin a Catalunya, se senten identificats amb la identitat catalana. Per tant, quan parlem de catalans, no podem pensar només en una comunitat estricta marcada per límits administratius, sinó que sempre, i més a l'Institut d'Estudis Catalans, hem de pensar en una comunitat àmplia. Avui és un dia únic, emblemàtic, perquè lluny del que s'ha dit moltes vegades, fins i tot en un to sarcàstic, mireu els catalans que celebren una derrota, nosaltres no celebrem cap derrota. Nosaltres celebrem un fet que ens permet que en cada celebració anual tinguem quatre motius per tirar endavant i ser optimistes, que són: la unió és una oportunitat d'unió, no ho oblidem, ens aplega, com hem dit abans, a tots aquells que ens sentim identificats amb la identitat catalana, en termes de Josep Fontana, una identitat que no és només un sentiment, sinó que és un fet que s'ha anat construint històricament. Segona, és una oportunitat de record, perquè ens permet recordar i tornar a pensar en què érem, què vam perdre, què vam tornar a ser, en quina mesura ens hem anat recuperant al llarg del temps, i ho fem, i no és metafòric, contínuament, tornar a començar, tornar a recuperar, tornar a començar, tornar a recuperar, perquè és una oportunitat de projecció, perquè aquest recordatori ens permet que ens projectem cap al futur. No és només què som, què vam ser, què volem tornar a ser, etcètera, etcètera, sinó i cap on caminem tots junts, cap on caminem tots junts, quin és el nostre full de ruta per arribar a allò que volem aconseguir. I, per tant, també és una oportunitat d'anar encadenant, any rere any, totes aquestes característiques, tots aquests motius, que és els que ens conjunten i, a més, ens fan actuar plegats. Aquest és, per mi, el sentit de la Diada de Catalunya. No una celebració ni de derrota ni de cap altre tipus, sinó una oportunitat per fer servir allò que podem treure de millor en tot el que ens passa, ens ha passat, ens va passant i ens passarà, per projectar-nos cap al futur. I ho fem en una seu, que és l'Institut d'Estudis Catalans, que és una seu singular. L'Institut d'Estudis Catalans és un pilar d'aquest país, i aprofito per dir-ho davant de la consellera i el conseller. Ho creiem honestament, és un pilar d'aquest país. Va ser un pilar d'aquest país per la seva creació. Prat de la Riba va somiar que érem un país normal, que érem un país autònom, en aquell moment deien, autònom, i que podíem tenir estructures d'estat. I els estats se suporten, es recolzen sobre pilars. Un d'aquests pilars va ser, en aquell moment, la creació de l'Institut d'Estudis Catalans.
que li tocava un paper fonamental, que era el paper de conservar el patrimoni del país, fomentar l'anàlisi de tot aquest patrimoni perquè la població se sentís identificada amb el patrimoni i li donés valor, perquè defenses allò que estimes, defenses allò que creus que et representa, defenses allò que has heretat, i després la llengua. No podia haver-hi una noció, la noció de nació catalana, com deia Prat de la Riba, sense un element unificador. La cultura, que queda més diluïda, i la llengua, que queda molt més explícita. I aquesta és la raó per la qual va crear una institució que plegués el coneixement i fomentés el coneixement, i ara ja parlaríem d'un coneixement ampli, no només un coneixement humanístic, patrimonial, etc., sinó un coneixement ampli en humanitats i en totes les ciències, les matèries científiques i tècniques, perquè és un valor del país, el país té un patrimoni de coneixement, i en segon lloc, que s'encarregués de tenir unificada, disponible i adequat el model de la llengua que s'havia de fer servir i que havia de servir per tot tipus de comunicació, des de les més altes fins a les més col·loquials. Aquesta és la institució que avui represento. Aquesta és la institució que ens agradaria millorar. I volem fer-ho amb sentit de servei, sobre bases científiques, amb cientificitat, perquè som un organisme acadèmic, però amb independència de criteri, perquè pensem que és amb la independència de criteri que podem fer una aportació molt més valuosa als organismes públics, als organismes de govern, però sobretot amb molta lleialtat. Us garantim, senyors i senyora i senyor conseller, aquesta lleialtat. Us assegurem que actuarem amb transparència, amb bones pràctiques, tenim plans, propostes per explicitar tot això, amb modernitat, en el context d'un organisme del segle XXI, vol dir amb la tecnologia absolutament al servei de tot el que volem fer, i amb un camí enfocat cap a la igualtat de gènere, que és un tema que en aquesta institució hem de tocar molt a fons, que serà un camí progressiu. No ens demaneu miracles de la nit al dia, però serà un camí progressiu, i per això la primera reunió del Consell de Govern ja va crear per primera vegada aquí a l'Institut una comissió d'igualtat. Per tant, anirem cap allà. Us demanem, doncs, confiança i us assegurem lleialtat i eficiència. I ara passem a l'acte d'avui. Normalment, sempre organitzem aquests actes amb un discurs patriòtic, i patriòtic ho entenem en sentit ampli. Tant discurs patriòtic pel to formal, per la pauta formal, com discurs patriòtic pel fet de tocar un tema que és clarament vital, que és clarament, doncs, patriòtic. El discurs avui el farà Maria Coromines, companya d'equip de govern, vicepresidenta de l'Institut, professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en llengua, mitjans de comunicació, espais comunicatius. I ens parlarà sobre llengua i mitjans de comunicació a Catalunya, política lingüística, política de mitjans i societat civil. Maria, tens la paraula. Presidenta, honorable conseller, honorable consellera, secretari, amic Lluís Llach, membres de l'Institut, amigues i amics. Quan el president de l'Institut, Joan Domènech Ros, em va convidar a pronunciar el discurs que amb motiu de l'11 de setembre des de l'any 2012 fa un membre de l'Institut, amb motiu de la Diada de Catalunya, li vaig agrair la invitació, que vaig considerar i considero un honor. En aquell moment jo no sabia que al cap d'uns mesos m'integraria en una candidatura per la presidència de l'Institut. Vaig acceptar, doncs, com a membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials, i li vaig proposar al president de fer una intervenció sobre mitjans de comunicació i llengua, centrant-me en el català.
No vaig parlar de discurs patriòtic, sinó d'una intervenció en el marc d'aquest acte institucional de l'IEC per l'11 de setembre sobre un tema fonamental a totes les societats democràtiques i crucial en aquelles entre les quals hi ha Catalunya, en què es parla més d'una llengua. Els mitjans de comunicació són institucions nuclears en les democràcies per assegurar la lliure circulació de les idees, però també són centrals en relació amb la llengua. La llengua que s'hi parla esdevé clau quan en un territori hi ha més d'una comunitat lingüística perquè no estan en igualtat de condicions. En aquest context, decidir la utilització o no o en quines condicions d'una llengua als mitjans ha estat clau i Catalunya n'és un bon exemple. Em centraré en les relacions entre la política de mitjans i la política lingüística entre 1980, a partir de les primeres eleccions al Parlament de Catalunya, després de la dictadura de Franco, fins avui. L'establiment de polítiques és un procés complex, amb un gran protagonisme dels governs. Intervé també el sector privat i especialment les grans corporacions amb una influència creixent que cada cop és més important i de vegades o sovint acaba sent decisiva. Avui, en el context de la commemoració de l'11 de setembre, voldria fixar-me especialment en un altre actor que ha tingut menys visibilitat, però que en més d'una ocasió ha estat una condició necessària i decisiva, la societat civil. Els anys 1980-1990. Després de la mort de Franco, a Catalunya es desenvolupa un procés de normalització lingüística del català mitjançant una política lingüística que en bona part se centrava en l'ús de l'escola, no en parlaré, i els mitjans de comunicació, i sí que en parlaré. I el primer que vull dir és que era sobre els mitjans de comunicació de l'època, és a dir, mitjans de comunicació de masses, premsa impresa, ràdio analògica, parlàvem encara d'ona mitjana i d'FM, televisió analògica, per ones terrestres. Ho recordo perquè avui continuem parlant de mitjans de comunicació, però aquesta denominació, la mateixa denominació, designa una altra realitat. Tornem als anys 80 i als mitjans de comunicació de l'època. Socialment, l'existència de mitjans en català era percebuda com un requisit per la democràcia i es considerava imprescindible per la normalització de la llengua. En aquest context, el 83, el Parlament de Catalunya va aprovar la Llei de Normalització Lingüística, que, entre d'altres, tenia com a objectiu la normalització de l'ús del català en tots els mitjans de comunicació local. Dit ara de manera molt sintètica, en el text això està més desenvolupat. Aquesta política va consistir, primer, en la creació de la Radiotelevisió Pública de Catalunya l'any 1983, aleshores com a Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, a partir de 2007 va esdevenir la que coneixem Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. I en segon lloc, en la promoció de mitjans privats en català. Entre 1983 i 1984 es posen en marxa les emissions regulars de Catalunya Ràdio i de TV3. En ràdio, Catalunya Ràdio s'afegia a la pública Ràdio 4, nascuda el 1976, i emissores municipals que s'anaven creant i estenent des de l'any 1979, encapçalades per Ràdio Arenys. L'oferta de TV3 s'assumava, representava un tercer canal i s'assumava a les de Televisió Espanyola 1 i 2, en castellà per tot l'Estat, i amb algunes emissions en català per Catalunya i les Illes Balears, i també a algunes televisions locals que havien o van anar estenent-se a partir de la pionera de Cardedeu que va començar entre 1980 i 1981. D'aquesta manera, l'augment de l'oferta en català de continguts audiovisuals, de tipus i formats diversos, contribueix a la normalització del català a la ràdio i a la televisió, procés que s'aprofundeix per l'acceptació que va tenir en l'audiència. L'emissió doblada al català de la sèrie Dallas i les retransmissions de futbol en català per TV3 són dos dels casos d'èxit més populars d'aquella època.
Històricament, a Catalunya ha existit un conjunt ampli i divers de mitjans locals i comarcals, de premsa, ràdio i televisió. I en aquesta àrea trobem mostres d'accions promogudes per la societat civil en relació amb les quals, a posteriori, després, s'articula una política pública. Dit d'una altra manera, en la comunicació local de Catalunya, especialment en ràdio i en televisió, hi ha hagut iniciatives públiques de mitjans que s'han produït després o com a resposta a accions de la societat civil. A partir de 1979-80, la ràdio municipal i la televisió local s'estenen per Catalunya, tot i que el marc legal de l'època no les preveia. I s'estenen impulsades, sobretot, per la societat civil, a falta d'un marc legal amb el suport d'ajuntaments, de l'acadèmia, de sectors molt amplis de la societat civil, les ràdios municipals i les televisions locals es van anar agrupant, primer, les primeres, en les emissores municipals de Catalunya, EMUC, i les segones en la Federació de Televisions Locals de Catalunya. En tots dos casos, els principis formulats per aquestes organitzacions, en una forma d'autoregulació, doncs els principis formulats són la participació social i democràtica i la normalització lingüística. És a dir, la normalització lingüística i la normalització democràtica eren les dues aspiracions que orientaven i impulsaven la comunicació local des de la societat civil. Un cop establerta la radiotelevisió pública autonòmica en català i una comunicació local majoritàriament en català, els anys 1990 comporten un segon estadi en la relació entre política de mitjans i política lingüística a Catalunya, orientat sobretot a promoure l'ús del català en mitjans privats. El 98 s'aprova una nova llei en relació amb la llengua, mentre que la del 83 era de normalització lingüística, ara ja és una llei de política lingüística i té com a objectiu normalitzar i fomentar l'ús del català. És a dir, el 83 l'objectiu era la normalització, el 98 no n'hi ha prou amb normalitzar, sinó que a més se n'ha de fomentar l'ús. I s'ha de fer en diversos àmbits, entre els quals hi tornem a trobar els mitjans de comunicació, però també alguns de nous, com ara les indústries culturals. I és que el sistema comunicatiu de final dels anys 90 ja no és el mateix que el dels primers 80. I, entre d'altres aspectes, la digitalització havia començat. En relació a aquesta llei i pel que fa a mitjans de comunicació, em centro ara només en els canvis en la situació, en el text i altres aspectes. La llei del 98, la llei de política lingüística, fa referència a les televisions públiques d'altres territoris que emeten en llengua catalana. A diferència dels anys 80, als 90 ja hi ha emissions de televisió autonòmica també al País Valencià. I d'altra banda, mitjançant la iniciativa d'Acció Cultural del País Valencià i de Voltor S.A. de l'Obra Cultural Balear, de nou la iniciativa de la societat civil, les emissions de TV3 es podien rebre al País Valencià i a les Illes Balears, respectivament, des de 1985. El marc legal espanyol no només no ho preveia, com en el cas de la comunicació local, sinó que en aquest àmbit el marc legal espanyol impedia la recepció de les televisions autonòmiques fora de la seva comunitat d'origen. La llei de política lingüística del 98, la de Catalunya, diu que el govern de la Generalitat ha de facilitar la recepció correcta a Catalunya de les televisions d'altres territoris que emeten en llengua catalana. Nota al peu. A les Illes Balears, la llei de normalització lingüística de l'any 86 ja havia obert el camí fent l'encàrrec equivalent al govern de les Illes Balears. En relació amb els mitjans privats, la llei de política lingüística del 98 introdueix un sistema de quotes per a les ràdios i televisions privades que siguin d'abast local o d'abast català. Es tracta de mitjans que utilitzen l'espectre radioelèctric i que requereixen un permís específic per poder funcionar. Aquest permís s'obté mitjançant un concurs públic. La llei estableix que aquests mitjans hauran d'emetre en català almenys el 50% del temps i també estableix que en els concursos públics per obtenir el permís corresponent s'haurà de bonificar, s'haurà de donar punts
a aquells mitjans que es comprometen a superar aquests percentatges, per tant, del 51 al 100% tindran punts de més. I, finalment, la llei també preveu subvencions per als mitjans privats totalment o majoritàriament en català. En general, molt a grans trets, encara que amb l'excepció notable del cinema, en aquest període la presència de la llengua catalana va augmentar tots els mitjans, tant en oferta com en consum, com a resultat d'un procés en què les mesures de polítiques públiques, lingüística i de mitjans van tenir un paper important al costat del sector privat i també d'una societat civil activa. També molt en general i amb tots els matisos que calgui, tot i aquest augment, arribem als anys 2000 i el català ocupa la segona posició en els mitjans, en una gamma de diferències molt ampla. En el cas de les ràdios, una segona posició molt a prop del castellà, en el cas del cinema, és una segona posició a una grandíssima distància. Això suggereix que, al final d'aquest període, la normalització lingüística tendia a significar introduir el català, però situar-lo en una posició secundària, excepte en la comunicació local en què ocupava el primer lloc. Els anys 2000. Digitalització, globalització i nous reptes. Entre final dels anys 90 i sobretot a partir dels 2000, la digitalització, la globalització i la liberalització comporten canvis profunds en el sistema comunicatiu i plantegen reptes nous per les llengües i pels mitjans de comunicació, ja siguin mitjans de comunicació clàssics, aquells dels quals he parlat al principi dels anys 80, o siguin mitjans digitals, com ara, entre molts altres, publicacions en web, serveis de vídeo a petició, plataformes d'intercanvi de vídeos, xarxes socials, etc. A aquest canvi estructural profund, es parla de revolució digital, s'hi ha afegit, a partir de 2007-2008, una crisi econòmico-financera de gran abast i que ha afectat també el sistema comunicatiu, i després, a partir de 2020, la crisi provocada per la Covid-19. Tot això ha fet que aquelles previsions d'aquella llei de política lingüística aprovada l'any 1998 vagin quedant superades, almenys en part. Quina és la situació del sistema comunicatiu a Catalunya i quina és la situació de la llengua, de les llengües, en termes d'oferta i de consum? En línies generals, ja des d'abans de la pandèmia de la Covid-19, l'ecosistema comunicatiu català es caracteritzava per un grau significatiu de digitalització, amb mitjans de comunicació nadius o força adaptats i amb un pes creixent dels serveis audiovisuals. Tornaré sobre aquest punt. Serveis audiovisuals a petició, sobretot els de pagament. La premsa, originàriament premsa impresa, en seria una excepció, perquè, malgrat els intents que els ha fet i els fa d'adaptació al context, es troba immersa en una crisi de model. En general, els mitjans de comunicació, amb aquesta salvetat, s'havien recuperat, abans de la crisi de la Covid, de les conseqüències de la crisi econòmico-financera, encara que sense arribar als nivells d'inversió publicitària precrisi. En relació amb els dispositius d'accés a mitjans, també abans de la pandèmia, ja a Catalunya, ja el mòbil s'havia convertit en el dispositiu més usat com a primera opció per accedir als mitjans per la població de 16 a 60 anys. I el televisor, en canvi, era la primera opció només per la població més gran de 64 anys. A tot això arriba la Covid i, en termes d'audiència, la Covid ha comportat canvis, alguns a escala internacional, entre d'altres, ha augmentat el consum de mitjans clàssics com ara la televisió, refereixo a la unidireccional, i també digitals. Ha augmentat l'interès per les notícies i la informació. Ha augmentat també l'ús de la reproducció en línia i, entre parèntesi, poso que és la manera com el Termcat recomana que anomenem l'streaming. I ha augmentat també l'ús de les xarxes socials. En aquest cas, reproducció en línia i xarxes socials, sobretot pel que fa a l'entreteniment. I en aquest context, quina és la situació de la llengua catalana? Els indicadors sobre oferta i consum de mitjans de comunicació, que a partir de diverses fonts en el text estan detallades,
proporciona a l'àrea de llengua de la Generalitat de Catalunya permeten mesurar-ne l'evolució. En síntesi, molt a grans trets, l'any 19, la llengua catalana, l'any 2019, la llengua catalana ocupava la primera posició pel que fa a oferta en premsa impresa i també en lectura de premsa impresa i digital. I en audiència de ràdio. La ràdio ha estat el mitjà probablement en el qual l'ús del català, o és el mitjà en el qual l'ús del català és més, entre cometes, normal, i el que és, on es va normalitzar primer. En televisió, l'augment del nombre de canals que s'ha produït especialment durant els anys 2000 ha deixat el català en una desproporció d'un canal en català davant de 9 en castellà entre els de més audiència. Això en termes d'oferta, la desproporció en termes de consum no és tan gran perquè l'audiència en català entre els que en tenen més es calcula que no és del 18,9%. Davant de la resta en castellà o altres llengües. En l'àmbit digital, on la situació del català és millor, és en els webs, on 9 de cada 10 dels més visitats tenen oferta en català. En canvi, el dèficit i la minorització del català són especialment destacats en les xarxes socials. L'informe de Política Lingüística 2019 explicita que el català era present a 7 de les 9 aplicacions de missatgeria instantània més utilitzades i a 4 de les 10 xarxes més utilitzades. Repeteixo, a 4 de les 10 xarxes més utilitzades. És una oferta molt limitada que incideix especialment en la població més jove, que és qui les utilitza més, amb més freqüència, amb més intensitat i hi troba referents. Per poder prendre decisions en matèria de política lingüística, cal identificar tant els àmbits en què el català és present com aquells en els quals és absent. Marina Massaguer, Avelí Flors Mas i Francesc Xavier Vila ho han estudiat en profunditat fixant-se en YouTube i en Instagram. Els autors que fan l'estudi com a investigadors del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació de la Universitat de Barcelona, crec que quan van fer aquest escrit tampoc no sabien que un dels autors acabaria sent secretari de Política Lingüística. Jo, quan ho vaig escriure, tampoc vaig fer referència al text publicat. Doncs aquests autors plantegen unes mesures de política lingüística adaptades al context digital i fan propostes per promocionar l'ús del català en aquests àmbits. Les mesures estan glossades en el text, però el que voldria remarcar és que apunten no només a la presència del català, sinó també al posicionament i la visibilització. I és que en l'àmbit digital no n'hi ha prou a ser-hi. S'hi ha de ser de manera visible, de manera accessible. Dit de manera gràfica, s'hi ha de ser a poder ser a un clic. Un altre àmbit molt important amb la digitalització i en què el català es troba en situació de minorització o marginalització és el vídeo a petició, el vídeo on demand, que inclou el que anomenem serveis de lliure transmissió, OTT, over the top, que ve de l'anglès over the top, i que són, els OTT són aquells serveis audiovisuals que s'ofereixen sobre la xarxa oberta d'internet. Per posar dos exemples, TV3 a la carta és un OTT, Netflix seria un altre OTT. Els serveis de vídeo a petició, OTT o no, ja es trobaven en una fase expansiva, ho he apuntat abans de la Covid-19. El context de la Covid-19 els ha reforçat. A partir de les dades de la primera onada, que vol dir de febrer-març d'aquest 2021, a Catalunya, les plataformes OTT de pagament havien duplicat pràcticament les subscripcions i superaven els 9,1 milions d'abonats. Per interpretar aquestes xifres hem de tenir en compte que una mateixa persona o una mateixa llar pot estar abonada, de fet és habitual o és freqüent que estigui abonada a més d'una plataforma. En el mateix període, febrer-març de l'any 20, hi havia 5,2 milions d'abonats. De 5,2 a 9,1 il·lustra la magnitud del creixement. Pel que fa a la presència d'aquestes xarxes, en la primera posició hi ha Netflix, que és present a més de la meitat de llars catalanes. I en segona posició, que és present a un terç llarg de llars, hi ha Prime Video. La resta, es troben la resta d'OTTs o de serveis de pagament, es troben en posicions més endarrere i en posicions més baixes, però creixents. I
I aquí es planteja la qüestió de la llengua. La tecnologia permet moltes opcions lingüístiques, en principi. En teoria, la presència del català no hauria de representar un problema o no hauria de representar un problema greu. A la pràctica, però, el que hi ha hagut és més absència que presència. La proporció d'obres del catàleg en català, o sigui, obres disponibles en català en el catàleg d'aquests serveis, els principals OTT, la podem situar entre 0, alguna cosa i 1, alguna cosa, amb una excepció notable, que és la de Filmin. Filmin té, a més, una interfície en català i la proporció d'obres del catàleg en català que té Filmin està una mica per sota, però s'acosta al 20%. Deixant de banda aquest cas, doncs, la presència és clarament marginal. Fins ara, els avenços han estat molt petits, però n'hi ha hagut. L'abril d'aquest any 2021, per exemple, Netflix, aquesta que ja és present a més de la meitat de llars catalanes, va estrenar La família Mitchell contra les màquines, la primera pel·lícula doblada al català estrenada directament a la plataforma. Aquest és un altre dels canvis que ens han arribat amb la Covid, que les estrenes ja no es fan o ja no necessàriament es fan en les sales de cinema, sinó que es poden fer o s'han hagut de fer o es fan a la plataforma. Doncs aquest és el cas d'un exemple. Un altre exemple, també d'aquest any, el mes de maig, un altre OTT, en aquest cas Rakuten Televisió, sumava el seu catàleg El retorn dels anells, la tercera entrega, El retorn del rei, disculpeu, la tercera entrega de la trilogia El senyor dels anells. He fet un creuament. Aquests són uns petits, minúsculs, si es vol, avenços, davant d'uns actors que majoritàriament operen a escala mundial i pensant en grans mercats. Però aquests grans actors no només operen quantitativament, sinó que qualitativament també tenen en compte els estats, tal com mostra, per exemple, el fet que moltes vegades en aquestes mateixes plataformes podem trobar accés a les versions doblades en castellà per Espanya o en castellà per Amèrica Llatina, o en portuguès pensant amb el de Portugal o pensant amb el Brasil. Per tant, no és el criteri quantitatiu, el màxim nombre, l'únic que actua. Els reptes són molts i grans, però hi ha indicis positius i jo remarcaria un grau molt significatiu d'activisme per part de la societat civil que ara, anys 2020, reclama la presència del català com a dret i utilitza formes noves de vinculació i d'acció. Per exemple, Disney Plus es posa en marxa l'any 2019 als Estats Units i arriba a Espanya el 24 de març de 2020. Portàvem 10 dies del que després ha estat aquell primer confinament. I arriba i la presència del català és zero. Plataforma per la Llengua, que s'identifica com l'ONG del català, explica que aquell mateix dia, el 24 de març, milers de ciutadans van començar a demanar respecte pels seus drets a través de l'etiqueta Coixinet, Disney Plus en català, sense accent, i d'una petició al portal canvia.cat. La mateixa Plataforma per la Llengua va escriure a The Walt Disney Company per reclamar que incloguessin el català en els seus continguts. I és que tant la companyia, tant la matriu, com bona part de les seves filials, disposaven, o sigui, produccions seves, disposaven de versions ja doblades en català. Disney Plus va contestar, d'acord amb el relat que en fa la mateixa Plataforma per la Llengua, la companyia va sorprendre. En primer lloc, responent en català a les peticions dels usuaris a la xarxa Twitter, demanant que canalitzessin les seves demandes pel formulari d'incidències. El govern també va actuar. El maig de 2020, la Direcció General de Política Lingüística anunciava que Disney incorporaria el català inicialment en la pestanya d'extres, no un clic. Havies de fer tota una sèrie de passos abans d'arribar-hi. I més endavant, com una pista d'àudio més, cosa que és a un clic. Això va arribar per Nadal de l'any del mateix any 2020. Un altre exemple és el compte de Twitter, @doblatgecatalà, també sense accent. Creat el desembre de l'any 2019, es presenta així. Demanem a les plataformes, aquestes de les quals estic parlant, demanem a les plataformes poder consumir cinema en català fora de la clandestinitat, pagant una quota com tothom.
A juliol de 2021, que és la referència que hi ha en el text perquè és quan vaig corregir les últimes proves, tenia 14.000 seguidors. Ahir mateix, l'últim cop que ho vaig tornar a mirar, 22.500. El compte és anònim i individual. Pel que s'ha publicat, sabem que darrere hi ha el Miquel, sigui qui sigui, persona que havia tingut un blog feia molts anys sobre doblatge, fet que el va portar a conèixer molta gent del sector. Aquest compte és molt actiu a les xarxes socials en totes les iniciatives relacionades amb la presència en català a les plataformes, a la presència del català a les plataformes. De fet, l'acció vehiculada a través d'aquest compte, en participació de molta gent, ha contribuït a augmentar aquesta presència. Pels mitjans de comunicació s'ha convertit en una font que trobem moltes vegades quan ens volen dir quina és la presència i quines són les noves incorporacions, es fa a partir d'aquest compte. I encara un altre indici positiu és que la qüestió és objecte de debat públic. D'una banda, les xarxes socials, però les xarxes socials, sent molt àmplia la difusió, és en un espai limitat, no tothom hi és present. I també en els mitjans de comunicació, digitals o clàssics, aquesta qüestió de la presència del català a les xarxes, de la presència del català a les plataformes, s'ha convertit en una qüestió de debat públic amb una presència significativa. I acabo, comentaris finals. Pel que fa a la relació entre política de mitjans i política lingüística, Catalunya ha estat un exemple, d'una banda, de comunitat amb una capacitat limitada per gestionar les xarxes i els circuits de comunicació. Però, al mateix temps, també ha estat un exemple de comunitat en què aquesta limitació ha estat contrarrestada, si més no en part, però en una part rellevant, per l'activisme ciutadà. Des de l'època de la ràdio i la televisió local, de les quals hem parlat, a internet, les xarxes socials i les plataformes de reproducció amb les quals hem acabat. Ni les polítiques públiques soles, ni la societat civil sola, no haurien estat suficients per assegurar un espai comunicatiu en català, que, malgrat les limitacions, ha tingut un creixement notable. Ara tampoc no serien suficients, i de cara al futur encara menys. Davant dels reptes del context en què ens trobem, tots els recursos són necessaris i cal que articulem tota mena d'estratègies de cooperació. Els avenços en relació amb el català als mitjans de comunicació s'han produït per les interaccions entre les polítiques públiques en matèria de llengua i de mitjans de comunicació, el sector privat i l'activitat de la societat civil, en la qual avui hem volgut posar èmfasi com una forma de reconeixement. La seva contribució a aquest espai català de comunicació ha estat fonamental. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Maria. Moltes gràcies per aquesta sàvia intervenció important. Jo penso que no només ens ho hem passat molt bé escoltant amb aquest to didàctic i entenedor, sinó que has dit coses molt importants i, sobretot, has posat en posar èmfasi en la societat civil, has posat també el dit en el punt que és important de caracterització d'aquest país, és l'activisme, entre cometes, l'activisme de les persones que no tenen cap responsabilitat però s'autoresponsabilitzen per a la consecució d'objectius comuns. Moltíssimes gràcies i ara presentem a Lluís Llach. No cal presentar-lo des del punt de vista del currículum que té, però a mi m'agradaria destacar que almenys la meva percepció de Lluís Llach és que és un home d'idees clares, sempre l'he trobat un home d'idees clares, molt valent, tenaç i sobretot que creu molt en la cooperació. I és gràcies a creure molt en la cooperació i lliga molt amb el discurs que ha fet la Maria, l'èmfasi que ha posat la Maria en la societat civil, que no només és a la base de la creació de la Fundació de l'ANC, sinó que també presideix el Fòrum Cívic i Social per al debat constituent. Gràcies, Lluís, per acompanyar-nos en aquest dia. Per nosaltres era molt important que tu fossis aquí, perquè per nosaltres tu ets un símbol i un exemple. Aleshores, quan Lluís Llach, després de dir-nos unes paraules, ens dirigirà al cant dels segadors, donarem per acabat l'acte. Simplement el que et volíem donar és un record modest de la presència
de la presència, de la participació en aquest acte, que és una de les rajoles de l'Institut, en què simplement es diu que t'agraïm molt a Lluís Llach en record de la seva participació en l'acte. Moltes gràcies. Autoritats polítiques, autoritats acadèmiques, amigues, amics, si algú m'ho permet, companys i companyes. Abans que res, voldria felicitar-te, doctora Coromines. No només per un mapa de carreteres magnífic que ens has dibuixat i alliçonador de la feina que tenim a fer, sinó perquè has fet una lluita de resistència que en el dia d'avui la celebrem contra aquests sons helicopterils, helicopterencs, ja ho decidireu vosaltres, que aquesta és la casa on aquestes coses es solucionen. La veritat és que heroica. Teniu un avantatge, perquè jo no us faré cap discurs polític, ja no, davant d'aquesta audiència no m'atreveixo. Precisament, ser dona t'ha ajudat també molt amb això, perquè aquestes vibracions que sentim estan en un marge de freqüències que la veu dels homes ens costa molt més competir i, en canvi, les freqüències femenines lluiteu molt millor. Per això et feia senyals així, quan estava ben bé al damunt, per dir-te que continuessis, que travessaves. Espero que siguin... Si els sons helicopterals són d'amics, són uns maleducats. I si són dels enemics, ho fan molt bé, si dit de passada. Presidenta, demanar un cantant contestatari que dirigeixi els seguidors és un error. M'haureu d'aguantar les ironies. Primer, perquè aquest és un cant col·lectiu que a més el tenim dintre el cor i no necessita direcció. Déu me'n reguardi d'acceptar, per tant, la vostra ofrena. El que sí que faré és iniciar el so. Suposo que tampoc cal dir que el cant dels segadors està en to menor. La gent que sap música aquí, que deu ser molta, trobarà poc escaient que potser recordi que són un dels pocs himnes nacionals que estan en to menor. Normalment els himnes nacionals estan en tos majors i amb un que fa baixada, que fa pujada, en aquest cas. El nostre no, el nostre és un himne amb to menor i fins i tot quan arriba el refrà, que és el bon cop de fals, en comptes d'allà canviar de to i fer-nos pujar l'ànim, segueix amb to menor. Per tant, l'ànim l'hem de tenir a dins nostre. Avui celebrem l'heroïcitat d'una gent que segurament, sense saber-ho, ens permet encara estar... aquí. Aquell dia no només va ser la derrota de les institucions, sinó que també va ser l'inici del tracte colonial que l'Estat ens ha dispensat, jo penso, potser no hi estem tots d'acord, fins avui mateix. Per tant, amb molt de plaer, presidenta, hola, president, que aprecio molt, i que us agraeixo molt la vostra feina anterior. Si us alceu, jo començaré les primeres frases i després ha de ser la gent col·lectiva, la veu col·lectiva, la que ha de dir anar. Encara una altra ironia. Sempre que inicia el cant dels segadors un home, les dones s'esgargamellen. Sempre que la comença una dona, els homes ens esgargamellem. I només aquells que arriben als aguts més grans o tenen veus molt aprofundides aconsegueixen. O sigui que miraré d'agafar el to meu natural i alabat sigui Déu. I els dimonis. Som-hi. Catalunya triomfa, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent
Tan sofana i tan superba, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és l'hora, segadors, ara és l'hora d'estar alerta per quan vingui un altre jour. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, quan fredes fins els d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Gràcies, perdoneu. Perdoneu i gràcies.